La sobretaula de la font. Faraons. Comencem amb Queops, Vinga. que m'has dit coses, eh? Ai. Dinastia quarta, ai, has dit... Sí, mira, d'entrada t'he de dir que el pobre home, si ara entrés per aquí, per la porta, i li diguem, home, senyor Queops, doncs no giraria, perquè no es deia Queops, es deia Jufu. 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 O sigui, aquesta aspiració J, que nosaltres podem fer perquè ens ve del castellà, perquè això no, en català no el tenim, aquest so. No, clar. No. Jufu, li diríem. No? Li diríem Jufu, si escrivissin. Llavors, què va passar? Que el nom està helenitzat. Això vol dir que són els grecs els primers que parlen d'aquest personatge. Clar, no poden pronunciar Jufu i diuen, vinga, va, canviem el nom perquè ens puguin llegir i entendre. Llavors, la J i la K, fixa't que les dues són guturals. Llavors dius, doncs has de substituir aquesta J, aquesta aspiració, per la K, i d'aquí, doncs, surt de Jufu a Queops. Per tant, ja d'entrada, fixa't que ens acabem de carregar el nom d'aquest senyor que no es deia Queops. No es diu Queops. No, senyor Jufu. Sí, és la piràmide de Jufu. És la piràmide de Jufu, i tampoc es diu Cafré, el seu fill, tampoc. Tant és. Sí, tenim els noms grecs. Tenim els noms grecs. També n'hi ha un sempre helenitzats, sempre són grecs. Sí, per exemple, a vegades hi ha gent que m'ha preguntat, no? O sigui, quina diferència hi ha? O qui era Amenofis i qui era Amenhotep? Dic que és el mateix. O sigui, Amenhotep és el nom egipci, Amenofis, fixa't que de nom... Clar. Hem substituït, no? Aquest so que els grecs no podien pronunciar, ha passat a dia d'avui encara amb els noms helenitzats i ens hem quedat, com també amb els noms de les ciutats. Per tant, què sabem d'aquest Jufu? Bueno, jo crec que és un dels grans faraons que va tenir Egipte, i malgrat que ens quedem emmiralladíssims encara a dia d'avui amb aquesta meravellosa piràmide que ni els arquitectes enginyers de dia d'avui del segle XXI ens han pogut dir com es va construir, amb els mitjans que tenien llavors, és ben poc el que sabem del seu regnat. O sigui, és una paradoxa que precisament aquests faraons tan coneguts, Queops, Khafre i Nisari, els de les 3 piràmides de Giza, del seu regnat no en sapiguem pràcticament res. Llavors, clar, d'entrada hem de ser conscients que ens separen 4.600 anys. O sigui, aquest salt cronològic que comentàvem, que és molt important i que, per tant, dona gràcies que ens hagi arribat alguna cosa. Però, clar, és que aquella piràmide no te la pots carregar, no la pots eliminar així com així, llavors dius, menys mal. Però què en sabem d'ell? Doncs res, o pràcticament res. I ja està bé, però ja és molt saber alguna cosa. Per tant, sabem que va viure una època gloriosa, la dinastia quarta és de les més fortes que va tenir la història d'Egipte, perquè aquest és l'altre tema. Aquests 3.000 anys d'història ens imaginem que la història sempre és exponencial, no? Que sempre anem millorant. Això no és veritat. Clar, no, va tenir alts i baixos. No? Sempre, com nosaltres. O sigui, són èpoques, jo dic, de vaques grasses, que venen després de vaques flaques. Sí. Doncs la dinastia 4 és una època molt forta, gloriosa, més o menys ben documentada, malgrat aquesta diferència cronològica tan important que comentàvem, i que Queops, evidentment, doncs, va aprofitar el poder que tenia, que l'home era intel·ligent segur, però jo crec que hauria de tenir un ego brutal. O sigui, això són els meus punts de vista, que ja és molt personal, una opinió molt personal, però, a veure, fer tota aquella construcció, tu pares a pensar per un únic home, o sigui... El que deia, sí, clar. Hola, t'està agradant el capítol? T'agradaria que n'hi haguessin més? Tens ganes de contribuir amb aquest projecte? Doncs tot això ho pots fer de manera molt fàcil fent-te mecenes de La Sobretaula. La Sobretaula de la Font té una pàgina a la plataforma de micromecenatge Aixeta. L'enllaç et trobaràs a totes les xarxes socials. Entres a la pàgina, et fas un usuari i ja podràs subscriure't en alguna de les aportacions mensuals. És molt fàcil, ja veuràs. Amb la teva subscripció, doncs podrem fer que La Sobretaula de la Font se senti millor, es vegi més bé i arribi més gent. I ja està. Et deixo una altra vegada amb el capítol. Gràcies. Compte, perquè jo crec, des del meu punt de vista, que sovint tendim a idealitzar molt aquests faraons i podrien ser grans dèspotes. La història, clar. Perquè, a més, ells acumulaven tot el poder a les seves mans, poder executiu, legislatiu, judicial, militar, religiós, i jo li tinc molta por a la concentració de poders en mans d'una única persona. Moltíssima, la història ens ho ha demostrat. Clar, precisament és això, és també la contradicció aquesta. Si ha aconseguit un monument tan gran, és potser pel funcionament tan totalitari, no? Absolutament. I això és el que la gent veig que no acaba de veure. Oh, m'encantaria conèixer el senyor Queops. No et dic que no, No et dic que no.
però dius, ja, però ets conscient, no?, del que et trobaràs d'una persona que realment es creu que és un déu a la Terra. No és que s'ho creguis, que era un déu a la Terra perquè és un déu per a aquesta gent. Per tant, compte amb el que desitgis, perquè igual tens una sobretaula amb un senyor que et dedica mig segon només perquè no li has caigut bé, simplement perquè portis ulleres. I per tant s'ha d'anar molt en compte. Un altre nom. Jo Quins també noms et venen? Ramsès segon, en ve. De segon. Per què? Si hi ha el segon, què vol dir? Que n'hi ha un primer, no? Molts més n'hi deuen haver, no ho sé. N'hi ha 11. Però Ramsès segon? Ramsès segon, sí, el gran. Per què en ve el segon? És que ens surt fins a la sopa. O sigui, vale. jo dic, és que mires una pel·lícula, els 10 manaments, no? Vale. Ramsès II, que fins i tot la gent em diu, no, perquè això ho diu la Bíblia, mentida. Si agafeu la Bíblia, veureu que no parlen mai de Ramsès II. O sigui, aquell passatge tan extraordinari de l'Èxode, perquè és extraordinari, Moisès separant les aigües... Clar, Ramsès ve d'aquí, clar, per això... Però és que a la Bíblia no surt el nom de Ramsès. A la Bíblia diu faraó d'Egipte, i no diu el nom. El que passa que, en el seu dia, Hollywood, quan va voler fer la pel·lícula, va dir, a veure, agafem-ne un de poderós. I és veritat que Ramsès II, que és a la dinastia 19, regne 9, més o menys al 1290 abans de Crist, per tant, fixa't els anys que han passat, i amb Keops, que és del 2600 al 1290, o 1250. És culpa meva que he fet un salt molt gran. No, a mi m'agrada això, m'encanta, però fixa't, però és veritat que arribem a un home que va tenir un regnat molt llarg, molta pau i molt poderós i que li va permetre fer construccions monumentals, colossals. Llavors, clar, tu te'n vas cap a Egipte i et ve a la ment ràpidament, doncs, Abu Simbel o moltes coses que va fer ell, llavors t'entra tota una sèrie d'inputs, unes icones, i et queda el nom de Ramsès. Clar. I d'aquest sabem més cosetes, clar, però no deixa de ser un altre faraó també que va tenir a les seves mans un poder del qual, bueno, doncs en va fer un ús com va voler. Els noms que et diré, segurament, la majoria tindran aquesta causa, no? Probablement. Quin nom més et ve? Em ve Akhenaton. Buf! O Akhenaton. No sé pronunciar. Akhenaton, perquè és el déu Aton. O sigui, Akhenaton vol dir la llum, Alach vol dir llum del déu Aton. Per tant, Akhenaton. Clar, Akhenaton és boníssim perquè és un faraó que fins a finals del segle XIX no sabíem que existia. Això és el bo. O sigui, Ramsès sí que sabia qui era, però Cleòpatra t'asseguro jo que no va saber qui era Akhenaton. Llavors això... Per què? Perquè ja quan va acabar el seu regnat va patir el que nosaltres diem una damnatio memoriae. Una damnatio memoriae és que vols esborrar la memòria d'aquell personatge perquè els hi ha fet molt mal. De fet, les damnatios memoriaes se segueixen fent i practicant... Cancel·lació, diem ara. És diferent, però... És diferent, però fins i tot... És una cancel·lació històrica, perquè tothom ens entengui. És una cancel·lació perquè t'ha fet tan mal que no vols ni recordar-ho. I de fet, nosaltres seguim fent-ho. A vegades la gent m'ho diu, no? Però com van fer això? Dic, perquè nosaltres també, quan parlem de l'època franquista, et molesta que hi hagi un carrer en una ciutat, en un poble, en una vila, que porti el nom d'un general, o que l'avinguda Diagonal, a dia d'avui de la ciutat de Barcelona, no es deia així, es deia Generalísimo Franco, que qualsevol cosa, i com que ho tenim tan recent i tan dolor, volem esborrar-ho. No és que ho vulguem oblidar, o una mica, perquè fem bum, i ho canviem. Llavors, Akhenaton va ser doncs, un personatge de la història que apareix a Egipte en un moment gloriós, també una època molt forta, estem al Regne Nou, que és el gran període de la dinastia 18, i cada cop i volta només puja al tron, doncs ell vol fer tota una reforma religiosa perquè és considerat el primer monoteista de la història de la humanitat, no només de la història d'Egipte. O sigui, quan nosaltres parlem de l'antic Egipte sempre et venen al cap la imatge déus, deessa, i de cop i volta t'apareix. Caps d'animal, no? Horus... Mira com en saps, no? Amb aquest cap de falcó, són unes divinitats potents que les veus... Ara t'anava a dir un altre i no em surt, quedaré malament. Ara com és? El del cap de llop... No, és un xacal, l'Anubis. Anubis. Aquest és maco, aquest és molt bonic. Ja està, aquest és molt bo. No tinc ni idea. És un déu molt bo. És el déu embalsamador. És el patró dels embalsamadors, perquè el tema de la momificació, doncs, evidentment, està allà a l'antic Egipte. També? Sí, home, tots els... Doncs Akhenaton, jo et diria, els egipcis el van voler oblidar. Va ser el primer monoteista. El que passa que nosaltres jo crec que estem com molt emmirallats precisament perquè és monoteista. Llavors la nostra, que és una cultura judeocristiana, malgrat la teva creença religiosa, la teva és una societat judeocristiana, que per tant coneixes tota aquesta cultura, que se centra en un únic déu, i Akhenaton es va centrar en un únic déu, que és el déu Aton. Això crec. Però està molt bé que et vinguin al cap aquests 3 faraons, o sigui, Keops... Més, te'n dic més. Sí? Home, Tutankamon hem de... Mira, Tutankamon, clar... Hem de parlar, perquè és el faraó. És el faraó. Mira, m'agrada molt, Segurament perquè era un nen, no? O què? No. O sigui, el tema és, tu imagina't ara que aquí entréssim
aquí, a la font, Agafes aquest meravellós 100 persones, restaurant... tu agafes 100 persones. Tot col·loco en aquí tots els faraons d'Egipte. Vale. Els del 3.000 anys d'història, des del senyor Narmer fins a la Cleòpatra, a tots. Primer, com has dit que es diu el primer? Narmer. Narmer. Aquest ens hem de recordar, pobrico. Li devem, Narmer. Vale. Doncs ara imagina't, estic convençudíssima que Ramsès II el seria a la mà i diria qui és el més conegut de tots nosaltres? Perquè també té un ego brutal. Li diem Tutankamon, perquè aquí hi ha qui el reconeix o el considera el faraó. Diria, qui? Perquè ni ells saben qui és. Hòstia. La importància o el record de Tutankamon ve perquè vam trobar la seva tomba intacta. Aquí rau la importància. Com que el senyor Howard Carter, 1922, troba la tomba intacta a la Vall dels Reis, automàticament, pam, a la ment ens ve i veiem tots aquells tresors i tot aquell or i diem, d'aquí de Tutankamon, que va morir efectivament sent una criatura, però com que mor tan jove no li dona temps de fer absolutament res. I els propis contemporanis, fins i tot, l'obliden. Senyor Ramsès II no sabia que era Tutankamon i és a posteriori de Tutankamon, perquè com que no havia fet res, però això també va fer que la seva tomba quedés intacta, perquè ni els saquejadors de tombes saben que va existir aquest faraó i per tant no van a buscar la tomba. Que bo. I això és el bo. És interessant que no li interessés a ningú Això és... fins fa... És que el destí és molt capritxós. Gràcies a això, nosaltres, i a més ens ha permès fer molts estudis de pensar, ostres, si Tutankamon, amb aquesta tomba tan petitona, perquè a fe que és molt petita, la seva tomba, a la Vall dels Reis tenia aquest tresor tan gran, que més que tresor, jo li vull dir aixovar funerari, tan immens, qui deuria tenir un Ramsès II? Qui deuria tenir el Keops? Qui deurien tenir els altres, no? Per això és famós, Tutankamon, el faraó. El faraó. Bueno, no sé, és que jo t'anava a dir que si agafes a 100 persones i els hi dius faraó, 99 diran Tutankamon. Jo estic d'acord i crec que després em dirien Keops i Ramsès. Sí, no? Jo crec que vas bastant amb la línia. I també hi han, això ho diré bé, dones faraó. Molt poquetes, però ho has dit No molt faraones. bé. Això ho has dit molt bé, eh? Home, té Mira, veig que per fi... casat, també. Bueno, veig que Perquè de tant dir-ho, de tant repetir-ho, doncs va acabar. Faraones només n'hi ha hagut una. La Lola Flores. Home, és la faraona. Ho he de dir així sempre perquè així la gent se'n recorda. Sempre dic que faraó no té gènere, ja està, i que per tant és un déu a la terra, o sigui, és el títol que té la persona que està governant Egipte en aquell moment. Vull dir, no, la cosa aquesta del sexe o del gènere era una cosa que no... A veure, hi ha distinció de gènere perquè és una societat més patriarcal, per tant vol dir que li donen més importància al fet de ser home que ser dona, i l'ofici, entre cometes, de faraó sempre està reservat a l'home, perquè la reialesa egípcia està formada per dos elements, un element masculí i un femení. Ha d'haver sempre la dualitat. Vale. El masculí és el faraó i el femení és la reina d'Egipte. El que passa que puntualment, efectivament, van haver fins a 5 dones, mínim, que van arribar a ser faraó d'Egipte. Però quan tu estudies aquests casos, tots i cada un d'ells són excepcionals. Si tu mires què hi ha al darrere i te n'adones que en aquell moment o hi ha algun problema dinàstic, això vol dir que no hi ha fills, o alguna cosa que fa que no pugui governar qui potser hauria de governar. Llavors apareixen aquestes dones. És que els números 5 de... Clar, 3.000 anys de faraons, deixem-ho així. Quants n'hi ha? Més de 300. Menys de 300. Clar. 5 dones. 5. Llavors, clar, això és l'excepció. Jo sempre dic l'excepció l'heu d'agafar i l'heu de retallar. Per tant, quan algú em diu que a l'antic Egipte la dona podia ser faraó, no t'equivoquis, no podia ser. No. Però jo conec la Hatshepsut i tal, i tu mateixa... Nefertiti no va arribar a ser-ho. Que era reina? O... De fet, Nefertiti és la dona de Kenaton. Oi, te veus? Per tant, Nefertiti és una monoteista tremenda. Però per què sabem tant també el seu nom? Perquè té aquell meravellós bust que està a Berlín, que és preciós, que llavors la gent em diu, mira que guapa que era, dic, atenció, perquè, clar, el tema de la bellesa és una cosa molt subjectiva i depèn de l'època i del lloc, no? O sigui, és una cosa que va canviant, no? El que passa que és veritat que tu mires aquell bust, jo crec que s'adapta molt als cànons de bellesa avui en dia que a nosaltres ens agrada, no? Aquell coll tan esvelt, aquells pòmuls, i té uns llavis que li faries un petó, no? Allà mateix, aquella dona. Però dius, però igual, primer, és possible, potser, que no fos ni així. O sigui, això no és una fotografia, no és un retrat. Això és el primer que hem de tenir present, que nosaltres estem tan acostumats al mòbil, no? I que ens fem una foto i a vegades diem, no, però jo a vegades poso Photoshop. Dic, ja, però tothom et reconeix. Clar que t'hagis tret aquell granet, tothom et reconeix. Això no és així a l'antic Egipte, no existeix aquest concepte. Sí, aquest de la imatge, no. És un símbol, no? És una representació. Ja està, no té més, i l'has de reconèixer com a faraó, com a reina, i ja està. I després, els cànons de bellesa. Potser no era aquest el cànon. L'època de Botero, t'asseguro jo que no els hauria dat gens. Clar. Aquest tipus, una dona molt prima, no? Sí. Llavors, per tant... Hatshepsut, sí.
La Hatshepsut sí que... Hatshepsut. Hatshepsut. M'ha fet molta gràcia perquè quan estava estudiant a la Universitat Americana del Caire li deien la hot chicken soup. De forma carinyosa, i aquí fins i tot he sentit a parlar de la ketchup. Fins i tot el meu pare també havia arribat a dir com es deia aquella. I mira, però es diu Hatshepsut, que vol dir la primera de les dames, sí, t'aboca, no? De totes les dones, de les dames, soc la primera. Teniu un en guàrdia amb Enric Talpena parlant de la Hatshepsut. Gràcies. El recomano, que és brutal. Ens ho vam passar molt bé, perquè a més a l'Enric també li agrada moltíssim. Gràcies. Què la Hatshepsut? Què? Mira, la Hatshepsut sí que va ser... És una de les 5. És una de les 5, a més va tenir un govern de 20 anys, que això és molt, i es va saber rodejar molt bé d'un equip de govern, ho direm així per entendre'ns, masculí, perquè evidentment ella no hauria pogut governar sense una burocràcia masculina, no? Llavors ella va saber escollir molt bé qui eren els homes que l'havien d'ajudar. I va poder tenir aquest govern tan llarg, que a més l'agafa en un moment que Egipte necessita que aparegui una figura forta, perquè, és clar, si ara em diguéssiu com era aquesta dona, no ho sé, no? O sigui, terriblement intel·ligent, segur, i forta també, perquè si no, d'altra banda, no hauria pogut ser mai faraó. I va ser-ho per això, per... Mira, va ser-ho perquè, en veritat, faraó d'Egipte en aquell moment és una criatura que té 3 anys. De fet, ella va tenir una corregència, no va ser faraó ella sola, sinó que estava governant conjuntament amb un altre faraó que es diu Tutmosis III. Llavors, què és el que va passar? Que quan portava... Inicialment és la seva regent, que això vol dir, mira, mentre la criatura és petita i es va formant, doncs jo governo a Egipte. Però quan portava 7 anys, la tia es va sentir molt còmoda en el seu lloc. Saps què? Que agafo la corona i m'autoproclamo faraó d'Egipte. Però el nen, que ja es va fent grandet, no la parco, sinó que Egipte ara estarà governat per tots dos. I al cap de 20 anys ella mor i continua governant de forma ara ja solitària, aquest Tutmosis III, que és un dels grans faraons que va tenir Egipte, que són d'aquests que us demano, sisplau, que us aprengueu el seu nom, perquè, evidentment, que Keops i Ramsès s'han de saber, però Tutmosis III, o sigui, heu de saber que el regnat d'aquest home, clar, a mi m'apassiona, o sigui, jo l'estudio, és un gran viatger, o sigui, ell surt d'Egipte, és una cosa tremenda. I clar, el veig tan potent i al final una miqueta, saps quan abans et deia que Keops no seria Keops si no hagués tingut el seu pare Snofru? Tutmosis III no hauria sigut qui va ser si no hagués tingut madrastra. Madrastra? Sí, no és la seva mare, no és la seva mare. És la seva tieta... Bueno, és que faraó d'Egipte tenia moltes dones, Moltes dones. I la seva mare no era Hatshepsut. Però no hauria sigut qui va ser sense aquesta dona, sense Hatshepsut, que va ser faraó d'Egipte. I quins... És interessantíssim. Ara que has dit el Tutmosis III, també m'has dit el... Ja no me'n recordo, el primer de tots. Narmer. Narmen? Narmer. Narmer, hosti. Sí, jo crec que hem de dir, no?, amb 2 síl·labes. Narmer. Vale. D'altres faraons que diguis, hòstia, com pot ser que aquest no el sàpiga ningú? O que molts, moltíssims. Moltíssims. Però moltíssims. Jo què sé, 1 o 2 que et vinguin al cap, que diguis, és que aquest va ser... Montuhotep II, que clar, a vegades la gent em diu Montuhotep ho seràs tu, perquè sembla que estic insultant a la penya, no? Pensava que m'insultaves, ara. És bestial, aquest és monstruós. El Montuhotep II és tremendo, no? Segon, perquè... El segon. No el segon, ha de ser el segon. No el primer. Sí, perquè hi ha un primer, hi ha un tercer i un quart, però el bo és el segon, perquè és un home que en un moment de... Els tens els 300 al cap o què? No, no, però... Com pot ser això? No, però, clar, però és que n'hi ha de molt potents. El que passa és que queden molt eclipsats, no?, per altres i pels més coneguts, però, clar, quan els vas estudiant vas dient, mare meva, no? Vale, aquest segon, que no recordo el nom, que m'acabes de dir. Montuhotep. Això vol dir, el Montuhotep vol dir el déu Montu, que és un déu egipci. Penseu que, clar, del panteó egipci hi ha més de 1.500 divinitats, que també al cap ens ve només l'Horus i algun més, no? Però n'hi ha 1.500 divinitats. El Montuhotep vol dir el déu Montu està satisfet. És un déu guerrer. No, és molt important perquè Egipte ve d'una època amb una crisi política, econòmica, bueno, terrible, i ell aconsegueix tornar a reunificar el país i a donar l'impuls que necessitava el país per renéixer una miqueta de les cendres. Llavors, clar, li devem a ell que ressusciti tot el país i tota la cultura egípcia. Llavors, clar, jo em trec el barret i dic, Montuhotep, menys mal que vas existir, vas fer el que vas fer, no? Aquest és un d'ells, per exemple, no? D'algun altre però, que vingui? Clar, a mi m'agrada molt, clar, hi ha un moment que et vas especialitzant i m'agrada molt els primers reis d'Egipte. I la primera dinastia, jo sóc una enamorada. I hi ha un personatge que és espectacular, que és una dona que és reina, però sembla ser que va arribar a ser regent d'Egipte, per tant, que va governar de facto el país d'Egipte, que es diu Meret Neit. És extraordinària. Meret Neit. Meret Neit, l'estimada de la deessa Neit. I clar,
són aquells personatges de la història que dic, és que s'han de recuperar, com sigui, perquè clar, ha estat silenciada per ser dona, i en segon lloc, doncs, perquè ens separa amb ella 5.000 anys. Però després també et parlaria d'un tal Herhoof, que va ser un viatger nat, un explorador, i a mi m'encanta el món de l'exploració també, i que aquest l'ubico cap a l'any 2400 abans de la nostra època. Sí que es movien molt, també, els faraons. Es movien, però després també n'hi ha alguns noms d'alguns reis, faraons, com Pepi I, Pepi II, Teti, però és que el Pepi II és boníssim perquè la gent tampoc sap qui és, però per exemple, no? I a tall d'exemple, és el sobirà que més anys ha governat a la història de la humanitat. No és la reina d'Anglaterra, l'Elisabet II, que va morir, que tothom, no, és una de les... És veritat que ella va governar molts anys perquè va pujar al tron, que em sembla que tenia 24 anys, molt jove, i va morir amb 96... L'any passat, no? O fa 2? Potser fa 2, ja, però tenia 90 llargs, i escolta, i molt bé, no? Déu-n'hi-do, no?, els anys, però és que Pepi II va pujar al tron amb 4 anys i va morir als 96. Per tant, això fa d'ell que sigui el governant de la història de la humanitat que més anys ha regnat. I no sabem el seu nom. Llàstima que no es digui la Pepi, per això. És el Pepi. La Pepi, que a vegades li diem Fiops en català, però és Pepi II, llavors, que a vegades la gent diu, clar, i per què no el recordem? Doncs heu de sospitar que si tenim un regnat tan llarg i ningú el recorda, això que tu deies de 100 persones, si els poséssim aquí ningú recordaria el seu nom, doncs això t'ha d'indicar que és que va fer molt poca cosa, que és un rei dèbil. Que tinguis molts anys de regnat no implica per res del món que sigui poderós. Després n'hi ha un altre, per exemple, que es diu Tutmosis IV, que té només 10 anys de regnat. Tutmosis, que et l'has dit, eh? Però el tercer. Aquest és el quart. Molt bé. Aprèn ràpid, Nascut del déu tot, vol dir. Tutmosis IV és només 10 anys de regnat, poderosísim. El pare de Ramsès II, Seti I, extraordinari, i molts altres. Però el nom se'l triaven ells? Pregunta de cunyada màxima. Sí, va estar molt bé. A veure, tenen el nom de naixement, evidentment, però en el moment que els entronitzen, o sigui, que passen a ser coronats faraons, igual que els papes prenen un altre nom, també. La sobretaula de la font.